carregat una recepta que trobo que s'agradarà molt. He comprat aquí una miqueta de xocolata i formatge per a fer, per aprofitar les confitures que teníem a l'armari. Se'n recordeu? Fem uns pastissets de confitures i formatge. M'he preparat aquí un bany-maria, que ara faré servir per a fondre una miqueta de xocolata, que és el que portarà els nostres pastissets. Vaig engegar el foc. Perfecte. Anem deixant que vagi fent i, mentrestant, vaig agafar dos ous i separarem clares i rovells. Per una banda, les clares. I per l'altra, els rovells. Bueno, s'ha de dir que li han dit pastissets, però realment, si jo li dic a ma iaia que això són pastissets, me diu sí, home. Perquè per a nosaltres els pastissets pues, són els típics, els pastissets de cabell d'àngel, que van allò que són així forma de mitja lluna, com una empanadilla, però dolços, rellen els pastissets de cabell d'àngel, a vegades li fiquem mató, xocolata, cosa bona, cosa bona. Avui fem algo una miqueta, bueno, un puntet diferent. És un pastisset que serà, ja ho veureu, sense farina, per tant no portarà gluten. I bueno, ara el que faig és afegir aquí 125 grams de xocolata, com que este ja me va de 10 grams en 10 grams, tot ficant. Pondrem la xocolata amb una miqueta de mantequilla. Lo que passa és que la xocolata blanc se fa amb mantega de cacau. I a vegades, no té per què, però a vegades se pot tallar. O sigui, és la mantega de cacau, una miqueta de sucre, una miqueta de llet en pols, una miqueta també d'una cosa que es diu lecitina de soja, que serveix per emulsionar-ho tot. No porta, diguéssim, el cacau en si. I a vegades pot ser que se mos talli una mica, per això li fiquem una miqueta de mantega, una miqueta més de greix, perquè se mos desfaci millor. Això ho anem deixant aquí i, mentrestant, vaig muntant les clares amb una miqueta de sal. Li fiquem un puntet de sal, que això és una cosa molt antiga, no? Sempre sentim, un puntet de sal. Però per què fiquem un puntet de sal? Perquè és un castigador que fa que les, igual que podria ser una miqueta d'àcid, que a vegades fiquem, podem ficar una miqueta d'àcid, o a vegades se fica albúmina, que ara se ven a les tendes albúmina, per a que les clares muntin millor. Vinga, anem a muntar-les. Veu, ja està. I quan està així, que mos fa els picos estos, com si fos quasi com que sembla neu, ja les tenim. Veu, s'ho ensenyo. Les tenim ben muntades i això és el que mos aportarà pràcticament tot l'aire a la nostra recepta, perquè no li fiquem ni farina, ni llevat, ni res. El que mos aportarà esponjositat és muntar bé les clares i després muntar els rovells. Bueno, doncs això ja ho tindríem, ja està fos, i ara el que farem serà començar a muntar els rovells mentre això ho retirem del foc perquè baixi una miqueta la temperatura i després afegirem aquest xocolata als rovells com si fos el sucre. A veure què passa. Quan veiem que l'hem incorporat una miqueta d'aire, és el moment d'afegir, bueno, seria el moment d'afegir sucre, en aquest cas doncs, li afegirem esta barreja de xocolata blanc i mantequilla que hem fet. A veure, que no em crema gaire. Ah, ja no crema gaire. Fiquem aquí dins. Anem a blanquejar en xocolata blanc. Això serà un, vamos, un super blanquejat. A veure. Això
el que hem de tenir en compte és que no, no arribarà a agafar molt d'aire, igual que si blanquegéssim rovells amb sucre, perquè al final hi estem ficant molta quantitat de greix i, veieu, ha de quedar una textura així. Blanquejarà una miqueta de color, però no agafarà, no permetrà al xocolata que entri molt d'aire. Per això és molt important que blanquegéssim molt bé les clares. I ara anem afegint les clares aquí dins. I anem fent així moviments envolvents, fins que anéssim aconseguint una massa homogènia. Amb cuidado de no treure l'aire. Oh, quina oloreta! Veieu? És la textura similar a la d'abans, però és com si l'haguéssim incorporat aire. Perfecte. I ara ja el que farem serà emmotllar al forn. Agafarem aquí uns motlles que tenim preparats, que ens faran la forma esta pues, de, pues, com d'un mini pastís, per això se li diu pastisset, no perquè sigui un pastisset dels de veritat. Pastisset dels de veritat són paraules majors, eh? Però se fan per Candelera i bueno, a vegades durant l'any també. Agafem una safateta de forn, ja per a omplir els motlles aquí dins i que després no anéssim agafant i mos caigui res. I el que farem, si encara que siguin de silicona, els motlles li ficarem una miqueta de mantega, una miqueta d'oli, el que vulguéssiu, més que res per a després, perquè a vegades pot quedar-se una miqueta enganxadet, encara que sigui a la base, així. I sobretot quan tenen així els dobleguets estos, li heu de ficar bé, perquè a vegades se queda una miqueta enganxat i se mos trenca només per una miqueta. Que, així molt facilet, que brilli i allau. I això és una cosa que m'agrada molt fer amb uns cosins, perquè a ells pues, els agrada molt treballar les mans. Els cosins són petits i pues, s'ho passen bé en la mantega i tal, però a mi no m'agrada gaire perquè em bruto totes les mans i pues, vinga, a rentar. I clar, no és fàcil de treure. Has de fer sabó, aigua calenta... Després me toca rentar-los les mans a ells, però... Així. Acabem d'untar bé tot això. Aquesta massa que tenim l'hem de dividir entre els quatre. Clar, no hem d'omplir-se a dalt de tot perquè si no m'ho sobreixiria. Sempre meitat tres quarts, sempre que fem una massa així batuda. I l'últim. Bueno, això m'ho ha encarregat Marc perquè em sembla que se ve un amic seu o no sé què, si són família o què, que és celíac. I clar, com que no li ficarem farina, doncs pues, perfecte. De passo me n'enduré jo algun per a mi, no he fet gaires, però... Ficarem, amb dos ficarem una miqueta de mató. I a l'altre li ficarem una miqueta de formatge de cabra, d'este de rulo. Són formatges tous, poc madurats, i ens aportaran una cremositat superxula als pastissos estos. El que sí que és veritat que els de formatge de cabres quedaran més potentots, tallant un tros així, que té un sabor també més fort que el mató, clar. Li traiem aquesta pell de fora. Si li voleu ficar, li podeu ficar, no passa res. Però li traurem per a que quedi així més... És com el mató, així és micoladet. La tirem. I agafem aquesta part del centre i l'esmicolem una miqueta també per aquí. Això serà cosa bona, eh? I ara el que farem serà en el forn, lo tinc ja precalentat a 170 graus, i el ficarem uns 15 minutets. Vinga. I ara ja, per anar acabant el nostre postre superguai, anem a ficar aquí una miqueta de anous i a l'altra banda una miqueta d'anacardos, anacards. Fiquem aquí. La cosa és que estos no han de ser dels fregits, que a vegades van fregits. Aneu al tanto que siguin torrats. La mà de morte, piquem una miqueta. Tampoc cal que féssim una pols molt fina, perquè hem de trobar el cruixent i és xulo també trobar algun trosset així més gran,
ja està, així picadet, que quedi allò orgànic, eh? Molt bé. I l'altre igual, piquem una miqueta. Bueno, si no teniu dos morters, no passa res, però piqueu en un, traiem i piquem l'altre i està, us ho preparem així, una bona mise en place. Així, que quedin trossets grans, trossets petits. Avui l'estic emportant a cuina marc, eh? Després me tocarà granar. A granar és escombrar, que nosaltres diem granera, a més de dir escombra. I ara agafarem les confitures aquestes que vam fer l'altre dia, que la recepta segur que la recepta està a la web, la podeu trobar, i són superfàcils de fer i... Buah, són una passada. Això sí era bo, amic, això sí era bo. No sé jo si li podrem aguardar per a l'amic de Marc, eh? I el que farem serà, estos dos són els de formatge de cabra, li ficarem una miqueta de confitura d'esta de pastanaga, que vam fer l'altre dia, amb una miqueta de pebre negre, per donar-li este puntet de xispa, d'espurna, així. Clar, el que té de bo això és que tindrà el puntet fort del formatge de cabra, però també li fiquem este puntet picant del pebre, una miqueta de... Bueno, és que la pastanaga és dolceta, però no mos deixarà de recordar en este sabor més de... Bueno, al final és una verdura, una hortalissa. Esta és de raïm. Esta fa una pinta. Així en els trossos més sencerets. Oh, que bo. I li piquem el raïm. I en aquesta també. Si voleu ficar menys, li podeu ficar menys, com això va una miqueta al gust. Agafarem una miqueta de sucre llustre. I li ficarem ales de mató. Així. Per donar-li just un puntet de... un acabat més polidet, més maco. Així. Tampoc cal passar-se perquè si no farem massa dolç. I a les altres us hi fiquem una miqueta de cacau d'esta marc. Fiquem més així per les puntes, que no tàpia tampoc tant la pastanaga, que mos aporti este coloret tan xulo que té. Unes anous. No, primer, les anacardos, aquestes d'aquí. Això mos aportarà este toquet cruixent, perquè al final tenim el pastís, que és bastant tendre, bastant esponjós, la mermelada, que no deixa de ser una confitura també bastant meloseta, i este puntet cruixent que mos aportaran els fruits secs mos acabaran de donar ja el toc final. Fem així. Una part. Si hi ha alguna nou així més sencereta, doncs la fiquem, que queda molt maca. I ara així a l'altre punt, a l'altre costadet, que hem deixat una miqueta de puesto, hi ficarem uns brotets de menta. I estiríem? Bueno, molt macos, eh? A veure... Clar, és que no podem ni donar, ni servir, ni regalar alguna cosa sense tastar-ho primer. He de tastar este, que m'ha fet un goig. A veure, a veure... Una miqueta de raïm... A veure què tal. Buah. Això és meleta de romer. Meleta de romer.